El meu avi anava sempre de pressa, era molt inquiet i feia 5 coses a la vegada. Els cotxes el fascinaven, era la seva eina de feina per treballar. Antoni Campanyà té tota una trajectòria fotogràfica on els mitjans de transport, on el motor d'explosió interna marquen la seva fascinació entre el món modern i el món rural. Tant l'automòbil com la càmera de fotografia són 2 artefactes de la modernitat. De fet, durant la Guerra Civil, ell què fa? Dispara, però no dispara pistoles, ni escopetes, ni canons. Dispara fotos i dona voltes al volant del cotxe de l'aviació republicana. Quan a l'any 50 es crea la SEAT, Ortiz Echagüe és nomenat el primer president de la SEAT i ve a viure a Barcelona. I, per suposat, escull el meu avi com a fotògraf habitual de la SEAT. La mirada de Campanyà és la mirada dels primers anys de la SEAT. Jo crec que el visitant, quan surti de casa SEAT, es quedarà amb una reflexió dins seu, que és com es pot entendre el segle XX a través d'imatges d'un objecte, del vehicle, del cotxe, i com podem anar seguint els canvis socioculturals a través d'aquella màquina metàl·lica que és el vehicle, que és el cotxe, que ens va canviar la vida a tots. Para dar vida a las fotografías de Campanyà hemos usado un efecto que se llama efecto parallax, que consiste en darle una dimensión a las fotografías creando diferentes capas que le dan una profundidad i la llenen de vida. Llavors, a la part superior veurem més un passi de fotografies de la fàbrica de la SEAT, des dels seus inicis fins quan apareix el color, i ja finalment veurem com passen diferents negatius de diferents ciutats. A partir de una selección de fotos, elaboré con el programa Unity un kiosco interactivo donde el usuario puede seleccionar las diferentes ciudades por las que ha viajado Antoni Campanyà con sus 600 para poder ver las fotos de esa ciudad, seleccionarlas, verlas en grande. Va ser molt emocionant com agafar les fotografies d'Antoni Campanyà, fer-les per física, per audiovisual, crear tot un conjunt de l'exposició, crear una experiència d'usuari que pugues veure les diferents perspectives que a través de les fotografies i també combinar-ho en la part del grafisme, que la fa la meva companya Arantxa Reverter, en l'estil dels anys quan Campanyà treballava, i llavors fa que tot quede en la mateixa sintonia i llavors que quan el visitant entre pugui entrar dins el món fotogràfic de Campanyà. I ara ho podem mirar, podem recuperar la seva memòria amb molta més lentitud, amb molta més calma.